Bé, bon dia a tothom. A priori, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest webinari. Jo sóc l'Andreu, del Servei de Recursos Educatius, i bé, conjuntament amb els meus companys dels serveis que estan per aquí connectats. Avui us explicarem l'ús del qüestionari del Moodle com a eina d'aprenentatge. Fins ara, en part degut a la situació sanitària que hem tingut els darrers mesos, ens hem centrat en l'ús d'aquesta eina doncs, més aviat com a eina d'avaluació, ja sigui a distància per fer exàmens o per fer-los en aules de la universitat. No? Hi havia un webinari que tractàvem aquesta part, no? De com fer exàmens presencials a l'aula fent servir doncs, l'eina de qüestionari. Doncs bé, la idea d'avui seria aquest altre ús, no? Com a eina d'aprenentatge. Llavors, els objectius de la sessió, que són els que hi havia la fitxa del profit de l'IFE, són aquests dos, principalment. És conèixer les opcions que ens ofereix el qüestionari, no? Per dissenyar activitats d'autoavaluació d'autoaprenentatge, i explorarem les eines que tenim de seguiment i anàlisi de respostes dels estudiants. Clar. Bé, què veurem concretament? Aquest seria el llistat de coses que anirem desgranant en els propers minuts. Primer de tot, intentarem descriure la finalitat d'aquest tipus d'activitat i els seus trets principals. Val? I després, basant-me en un exemple concret, val? El que farem és veure com consultar, revisar les respostes que han fet els estudiants, així com intentar veure l'esforç que ha fet cadascun d'ells utilitzant aquesta eina. I, per últim, identificarem aquelles preguntes que poden tenir algun error de formulació o de configuració, no? I que, per tant, serien susceptibles de que revisessin. No? També m'agradaria deixar clar què és el que no veurem en aquesta sessió, val? Que seria, a diferència d'altres webinaris, és el pas a pas de com es genera i es configura un qüestionari. En aquest cas, no és l'objectiu de la sessió d'avui. Així com tampoc veurem com es creen els diferents tipus de preguntes, el banc de preguntes, i tampoc veurem com es contesta un qüestionari. D'acord? Per a aquestes qüestions tenim la wiki d'ajuda, on hi ha els passos, i així com també els altres webinaris enregistrats on expliquem justament aquests temes. Bé, aquest tipus d'activitat, aquesta activitat, per què serveix? Mirant de resumir moltíssim, no? Les característiques d'un qüestionari d'autoavaluació, no? Quines serien les característiques principals? Bé, la idea és que l'activitat o la qualificació que obtingui permeti a l'estudiant saber si ja en sap prou o li cal dedicar més esforços a l'aprenentatge d'aquesta matèria, no? Ja sigui un tema concret o una assignatura. Després de cada vegada que l'estudiant respon al test, doncs pot revisar on ha fallat i reforçar els punts més febles, no? Allà on s'ha equivocat. Llavors, un cop fet, a continuació pot repetir, és la idea, no? Que sigui una eina en la que puguin respondre les vegades que vulguin. Fet això, pot repetir la prova i això tantes vegades fins que consideri que domina la matèria en relació a les expectatives que pugui tenir, no? De la mateixa manera, l'activitat permet que se sentin coneixements, vale? A base de practicar, practicar i practicar. I sobretot si les preguntes van canviant, val? com veurem una miqueta en la descripció del que és la pròpia activitat, no? Fent servir sistemes de preguntes aleatòries, etc.
Llavors, des del punt de vista del docent, el docent pot veure l'evolució de l'aprenentatge dels alumnes, sobretot dels que facin més d'un intent. No? Podem comparar els diferents intents i veure si hi ha evolució cap a millor, cap a pitjor, però podem veure en qualsevol cas l'evolució d'aquest. No? Com més vegades contestin els estudiants, més informació tindrem. També podem detectar aquelles preguntes que més fallen i analitzar si les fallen perquè no s'ha sentat bé un concepte, un procediment, el coneixement en general, o bé potser perquè la pregunta no està prou ben formulada, val? O fins i tot podria ser que hi hagués algun error de configuració, que haguéssim marcat resposta correcta a una opció en lloc d'una altra, no? Llavors, en els casos que puguem confirmar que hi ha algun coneixement mal adquirit, podem emprendre accions de reforç, ja sigui doncs, a l'aula presencial, doncs, comentant, aclarint aquell concepte, la qüestió que tractava aquella pregunta, o a través del campus virtual, doncs, publicant recursos de reforç, continguts de reforç, o revisant els que ja teníem publicats. Llavors, des del punt de vista de les característiques de l'activitat dins l'aula virtual, l'activitat del qüestionari en si, tenim l'opció de deixar que el qüestionari estigui sempre disponible, no? O acotar-lo en un temps determinat. No? Serà en funció una miqueta de la forma que treballem l'assignatura, no? Si treballem per temes i ens interessa que els estudiants se centrin en un tema en concret i volem doncs, que l'eina d'autoavaluació vinculada a un tema ja no estigui més disponible, o si és un qüestionari que tenim per preparar un examen final, doncs... Però vaja, la idea seria... deixar-lo obert i que els estudiants hi treballin quan els vagi millor i tot el temps que considerin, no? Lligat amb el que comentava abans. Llavors, també podem limitar el temps de cada intent, o sigui, el temps que tenen per respondre cada vegada tot el qüestionari, si pel tipus de preguntes la rapidesa en la resposta és important. O sigui, és crític que les respostes les facin en un interval de temps concret. Evidentment, perquè la prova sigui autocorregida, només podem fer servir preguntes del tipus que ho permetin. O sigui, per exemple, les preguntes que requereixen revisió per part del docent, doncs aquí no ens serveixen, no? Les preguntes obertes. O sigui, ens interessa que l'eina sigui d'autoavaluació, sigui autocorregible, i sigui autònoma, no depengui que nosaltres haguem d'entrar a revisar les respostes dels estudiants. Val? Llavors, és fonamental que en la línia del que deia sobre l'autoregulació, la diapositiva anterior, que l'estudiant fa per poder valorar si li cal estudiar més o ja en sap prou, que pugui respondre al qüestionari doncs, tantes vegades com consideri. Val? Per això és important, en aquest tipus d'activitat, no limitar el nombre d'intents. Que pugui respondre tantes vegades com vulgui. Llavors, ja sabeu que el qüestionari doncs, ens permet, i de cara a evitar que la prova sempre sigui la mateixa, i que, per tant, a l'estudiant li sigui fàcil fer un primer intent, veure quines preguntes hi ha i fer un segon intent, haver memoritzat les respostes perquè un cop contestat doncs, veu quines són les correctes i quines són les incorrectes, doncs de fer un segon intent i treure un 10 directament. No? Llavors, una cosa molt, un aspecte molt important que té l'eina de qüestionaris és la possibilitat d'utilitzar sistemes aleatoris de preguntes. D'acord? O sigui, per una banda, sistemes aleatoris de preguntes, per altra, sabeu que també podem
jugar amb l'ordre de les preguntes i que també podem jugar amb l'ordre de les respostes en preguntes de múltiple opció, per exemple. Val? O sigui, tenim, principalment tenim aquestes tres opcions, diguéssim, per fer que els exàmens sempre siguin diferents, que els intents que fa l'estudiant sempre siguin diferents. Val? I l'últim punt, que sempre és important recordar-lo, eh? Tot el que fem al campus virtual, tot el que fem a nivell d'activitats pels estudiants, tot és reutilitzable. Recursos i activitats que generem, tot ens servirà pels propers cursos. Llavors, com us comentava, per veure totes les opcions de consulta de resultats, anàlisi, etc. El que farem servir és un exemple concret d'una prova real d'autoavaluació, que en aquest cas és de l'àmbit tecnològic, d'enginyeria informàtica i matemàtiques, sobre conceptes i procediments. El qüestionari, en concret, el que veurem, és un qüestionari de 25 preguntes aleatòries, i aquestes preguntes s'agafen de 5 categories diferents, d'acord? És a dir, o sigui, en el model sabeu que podem definir que cadascuna de les preguntes s'agafi d'una categoria, o sigui, s'agafi aleatòriament d'una categoria diferent. Pots arribar a l'extrem de que podem tenir un qüestionari amb 10 preguntes i que cada pregunta s'agafi d'una categoria diferent, d'acord? En aquest cas, les 25 preguntes s'agafen de 5 categories. El qüestionari està obert, aquest concretament ha estat obert durant tot el període lectiu de l'assignatura. Com dèiem abans, intents múltiples sense límit. En aquest cas, la presentació de l'examen és una pregunta per cada pàgina. O sigui, cada pàgina només hi ha una pregunta. I la navegació és lliure, és a dir, no... O sigui, no, el fet d'estar a la pregunta 3 no ens impedeix tornar a revisar la 2 i la 1. No? O sigui, la navegació és lliure. Quan acabem de respondre tot el qüestionari, podem moure'ns per les pàgines per revisar el que hem contestat. Es barregen les opcions dintre de les respostes. Bàsicament, les preguntes són de tipus d'opció múltiple. I un cop contestat el qüestionari, quan ha acabat, quan ha enviat aquell intent, l'estudiant pot veure el que ha contestat, si és correcte o no, quants punts té per cadascuna de les preguntes, en el global del qüestionari, resposta correcta, etc. En el cas concret de l'assignatura on hi ha el qüestionari de proves, hi ha 41 estudiants i en aquest cas aquesta activitat d'autoavaluació no té cap pes en la qualificació de l'assignatura, tot i que nosaltres sempre aconsellem que en tingui algun. Que en tingui algun. Per poc que sigui, eh? A vegades dècimes. Un 0,2, un 0,3, un 0,10, si volem. Però el fet de que tingui un pes mínim a l'avaluació pot animar els estudiants, evidentment, dediquen l'esforç allà on veuen una recompensa, no? Llavors, si veuen que allò té un petit pes a la qualificació, potser s'animen a fer el primer intent i amb aquest primer intent, amb sort, potser són conscients de l'útil que els hi pot resultar el fet de respondre el qüestionari, un segon intent i un tercer, etc, etc. O sigui, si veuen que allò els hi és beneficiós, però perquè facin aquest primer intent, moltes vegades, si no s'hi posa cap pes a la qualificació, molts d'ells, com que veuen que no té una recompensa directa, no ho intenten, val? Sense més. Val, llavors aquí, aquest seria una miqueta el guió perquè no em vull deixar res. Moltes vegades em deixo coses. Ara el que faria més és anar a veure el qüestionari en concret. A veure, el que tinc aquí... Això sona de fons. Vale. Qüestionari en concret. Vale. Es veu bé la pàgina del Moodle? Es veu bé? Sí, perfectament, Andreu. Sí. Molt bé, gràcies.
Vale, doncs, bé, bueno, són aquests, mira, que faríem el primer, el qüestionari aquest. Vale, aquí, bé, sé que molts, la major part de vosaltres haureu treballat en qüestionaris, però bueno, hi ha una sèrie de conceptes que aniré comentant, no m'entretindré massa, però bueno, crec que han de quedar clars per tothom. Llavors, aquí, en aquesta pàgina, tenim informació general sobre els paràmetres que hi ha. Llavors, l'accés al que són les respostes dels estudiants, l'accés principal seria aquest d'aquí, no? Aquí ens indica que en aquest qüestionari s'han fet 487 intents. Que, com us he comentat abans, aquesta assignatura té 41 estudiants, per tant, queda clar que no, això no són nombre d'estudiants que han contestat el qüestionari, sinó que aquesta diferència entre intents i estudiants, no? O sigui, aquí són el nombre de cops que s'ha contestat el qüestionari. Per tant, aquí els estudiants, cadascun d'ells, molts estudiants l'han respost moltes vegades. Fins i tot podríem tenir algun estudiant que no l'ha contestat cap vegada. Però vull dir, la diferència entre intents i estudiants. Llavors, si accedim a aquesta pàgina, bé, aquí, ara vindrem aquí, però a baix de tot, aquí tenim tots els intents llistats. Vale. Bueno, aquí a baix de tot tindríem la distribució de qualificacions. Bé, aquí només comentar-vos que és l'exemple. Tot això pot ser molt divers. Sobretot, no, a diferència d'exàmens que tenen pes a la nota, les distribucions que ens poden sortir en proves d'aquestes d'autoavaluació acostumen a ser més heterogènies, no? que en els exàmens, diguéssim, que tenen pes a la nota. No? El fet que moltes vegades aquestes activitats doncs, no tinguin un pes en la qualificació o que en tinguin molt poc, com us comentava abans, no? Donar-hi un poquet petit, i sumat a que es pot respondre múltiples vegades, doncs fa que molts estudiants doncs, simplement entrin a provar sense llegir els enunciats gaire o sense prestar massa atenció amb el que responen. Per tant, les distribucions d'aquí poden ser molt heterogènies. Potser amb un qüestionari que tingui pes a la nota, doncs la distribució seria més una campana a partir del 5 cap al 10, no? Menys 10 i aprovadets potser menys i pel mig que n'hi hagi més i per sota de 5 doncs, que siguin algun cas concret. No? Evidentment, depèn de l'assignatura, de la matèria, però en general aquests testos d'avaluació donen molta dispersió aquí. O sigui, el patró amb els exàmens de matèria doncs, varien bastant. No? Llavors, pel que fa als intents, pel que fa als intents, o sigui, cada fila d'aquí el que ens mostra és un intent. És un intent. Llavors, si un estudiant mateix, l'estudiant 45, ha fet més d'un intent, per aquí baix doncs, apareixerà l'altre intent. D'acord? Depèn de com s'ordeni això, que es pot ordenar de formes diferents, que no veurem. Llavors, cada intent, quina informació tenim? Informació temporal, no? De quan ha començat el qüestionari, de quan l'ha acabat, i, bueno, i aquí la diferència, no? El temps que necessita per contestar-lo. Tenim la qualificació que ha obtingut i fins i tot tindríem el desglossat de les qualificacions per cadascuna de les preguntes. Val? Com a primer pas, respecte al que us comentava abans de detectar possibles preguntes, diguem-ne, en termes de model, ni diu preguntes problemàtiques o preguntes que no acabin de seguir el patró, diguéssim, de satisfacció, no? De nombre de respostes positives que hauríem d'esperar, no? De tota pregunta. Al peu de la taula, diguéssim, de tots els intents, el que veiem és la relació de notes mitjanes, de tots els intents fets.
Llavors, aquí veiem que la nota màxima de cada pregunta és 0,40. Aquesta nota anirà en funció de la qualificació total del qüestionari i del nombre de preguntes que tenim. Aquí tenim 25 preguntes. Ah, perdó. Sí, em sembla que sí, 25. Sí. Sí, perdoneu, és que... Sí, 25 preguntes. Correcte. Vale, aquí el que veuríem són les notes mitjanes. Llavors, si tenim nota màxima 40, doncs, home, intentar detectar si hi ha alguna nota mitjana que és molt, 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 molt baixa, no? Estem 0,33, 0,34, dins de la normalitat, 0,31, 0,32, 0,21, 0,21, aquesta. Aquesta seria susceptible, si més no, de donar-li una ullada a la pregunta i veure què pot haver passat que hi hagi tanta diferència amb la resta, no? O sigui, totes aquelles que tinguin una mitjana inferior a la meitat de la puntuació, doncs, bueno, ja serien preguntes que ens podríem mirar, no? Sobretot, amb el que us comentava, tenim més de 400 intents amb 40 estudiants, vol dir que, clar, són preguntes que s'han contestat més de 400 vegades. Bueno, que hi hagi una qualificació tan baixa de mitjana, doncs, bueno, podria ser degut a diverses coses, no? I, bueno, podria ser susceptible de revisió. Vale, llavors, el següent que us volia mostrar és aquest intent d'analitzar l'esforç que els estudiants han fet amb aquest qüestionari d'autoavaluació. Vale? Llavors, per fer-ho, amb el mateix llistat d'intents, si agafem i ordenem, tots aquests enllaços d'aquí ens serveixen per ordenar les files de la taula, vale? En funció del valor aquest de la capçalera. Vale? O sigui, aquí ordenaríem, per exemple, de qualificacions de més altes a més baixes o de més baixes a més altes, en funció de la pregunta 1. Però bé, en aquest cas, el que farem és ordenar per cognoms. Vale? De manera que el que aconseguim és que tots els intents que ha fet un estudiant ens els mostri juntets. Els posi tots junts. Veiem que l'estudiant número 10 ha fet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ha fet 10 intents. L'intent més recent i l'intent que té la nota més alta, val, sempre ens el mostra amb aquest color blau al fons de la fila. Val? O sigui, ens és fàcil també veure allà on s'acaba, diguéssim, allà on té la nota més alta l'estudiant. Bé, a manera d'exemple, si em fixo en aquest estudiant 10, doncs bé, quina informació veig aquí que em pot resultar útil per valorar aquest esforç i aquesta evolució que ha fet aquest estudiant? Tenint en compte també que aquest qüestionari en concret utilitza preguntes aleatòries, és a dir, no són intents sobre les mateixes preguntes, sinó que són intents sobre preguntes que són de la mateixa matèria, val? Poden ser fins i tot preguntes amb petites variacions o amb valors diferents, si ha hagut de fer càlculs, etc. Però que no són exactament les mateixes preguntes. Val? Per tant, no ha estat possible el fet de contestar les 25 preguntes, anotar-se quines són les respostes correctes i tornar-lo a contestar. Són intents que ha fet contestant preguntes diferents, cada intent. Llavors, aquí veiem, a nivell de dates, bueno, a part del temps que pot haver trigat cada vegada, que més o menys estem sobre els 10 minuts, però veiem que el primer intent, el primer cop que va començar a treballar amb aquesta activitat, va ser el dia 9 d'abril, d'acord? I l'últim va ser el dia 14. Per tant, doncs, bueno, ha estat uns dies treballant amb aquesta activitat. Llavors, bueno, ens indica que no és una cosa que hagi entrat un dia puntual, sinó que ha estat diferents dies treballant amb aquella activitat. Llavors, si ens fixem en les qualificacions, bé, bueno, comença amb una qualificació d'un 2, un 5, un 3, bueno, una petita baixada. Bueno, insisteixo en la idea que les preguntes són sempre diferents. Continua
amb un 4,25, amb un 4,36, un 5,27. Bé, i arriba el 7,33. O sigui, aquí la idea seria veure que l'evolució ha sigut positiva. És a dir, en aquest cas concret, l'estudiant, en aquests dies que ha estat treballant amb aquest qüestionari, doncs l'evolució ha sigut positiva. Probablement el que ha fet i la feina concreta que ha fet, me l'hauríem de preguntar, no? Hem de parlar amb ell i preguntar-li. Però la idea és, bueno, el que us comentava al principi, no? Una miqueta per què li serveix a l'estudiant una activitat d'aquest tipus. Doncs probablement ha anat contestant, ha anat detectant en cadascun dels intents que ha fet quines preguntes tenia malament i ha anat a consultar i ha anat a reforçar l'estudi del contingut concret que de les preguntes aquestes que ha fallat, no? Bé, també en cas de... O sigui, mirarem com revisar intents individuals. O sigui, això pot ser útil en el cas de tutories amb estudiants, consultes que podem tenir abans d'una prova, d'un examen, o fins i tot, no? Doncs això, tutories, no? que puguem tenir amb l'estudiant concret, això ens permetria, doncs, veure exactament on ha fallat, no? I bueno, i ens podria orientar una miqueta de què és el que hauríem de prioritzar a tractar amb aquest estudiant. Llavors, per veure exactament tot un intent en detall, hem de clicar, o sigui, hem d'anar al que són les qualificacions, no? Imaginem que volem veure, no sé, aquest intent en concret, val? Clicaria sobre de la qualificació del 4,36, val? I aquí dins el que veiem és exactament què és el que per cada pregunta l'estudiant ha contestat, on ha fallat, val? I aquí sota veuríem el que és la resposta correcta de la pregunta. Val? Aquí veuríem la qualificació parcial que l'estudiant ha obtingut per aquella qualificació, això per cadascuna de les preguntes. Val? Aquí veiem el registre de quan ha vist la pregunta i de quan l'ha desada i quan l'ha enviat al final juntament amb tot el qüestionari. Aquí, bueno, aquest exemple no ho incorpora, però que sapigueu que a nivell de les preguntes, sobretot de les de múltiple opció, ens permet definir un feedback concret que es mostraria a l'estudiant en cas de que aquella opció l'hagi fallat. És a dir, jo podria establir un feedback concret pels estudiants que em responen malament a aquesta opció o que em responen malament a aquesta opció, vale? Per cadascuna de les opcions. Entenc que un feedback per la resposta positiva, doncs, pot ser molt bé, però per les respostes que no han estat correctes, a nivell de configuració de la pregunta, si anéssim aquí a editar la pregunta, per cada opció de la pregunta de múltiple opció tenim la possibilitat d'introduir un feedback que només es mostraria en cas de que l'estudiant respongui malament, respongui aquella opció, incorrecta en aquest cas. No? Simplement que us soni que això és possible. Evidentment, això augmenta el volum de feina, eh? a l'hora de crear aquestes preguntes. I no és un camp obligatori. Eh? Vull dir que... Llavors, bueno, això ens serviria una miqueta per veure la revisió d'intents individuals, si volguéssim veure exactament què s'ha contestat en cadascun dels intents que ens ha fet l'estudiant. Bé, el qüestionari té un apartat que, bueno, no l'utilitzem gaire, i la veritat és que
pot ser útil per detectar sobretot preguntes que no segueixen, que són problemàtiques, que no segueixen el patró, que poden contenir algun error, que s'han fallat molt, val? I bueno, ara us comentaré una miqueta per sobre. Aquestes estadístiques estan disponibles, evidentment, per revisió un cop s'han contestat tots els intents. No tots. Quan hi ha intents contestats. Com més intents hi hagi contestat, doncs més acurades seran. Com més dades tingui, doncs totes les dades i tots els càlculs que fa seran més fiables. Un cop estan disponibles, val, ens poden servir per veure el rendiment general del grup classe i per la part que ara veurem, que és per ajudar a determinar la validesa de l'avaluació i, sobretot, en preguntes específiques. Val? Una cosa que us volia comentar és també que quan accedim en aquest apartat, a vegades la càrrega de la pàgina pot ser que sigui lenta, sobretot si hi ha moltíssimes preguntes, moltes preguntes i molts intents d'estudiants. No? Com que en el moment que s'accedeix, ell fa els càlculs en viu, pot ser que trigui una miqueta. Val, un cop carregada aquesta pàgina, vaig cap allà, per accedir a les estadístiques, quan ens trobem dintre de la pàgina principal del qüestionari, a la rodeta aquesta on tenim les opcions de configuració, de previsualització, aquí en l'apartat resultats, una de les opcions és aquesta d'estadístiques. Val? Veieu que em triga. Fixeu-vos que triga una miqueta. Tots els càlculs que genera és poca cosa, però tenim algun qüestionari amb molts més intents i amb molts més alumnes. Que, bueno, pot ser que trigui una miqueta, simplement que ho tingueu en compte. Llavors, un cop carregada aquesta pàgina, val, a la part, diguéssim, superior, bueno, aquesta part d'estadístiques, tenim una part on ens mostra informació i estadístiques sobre el conjunt del qüestionari, val, sobretot el qüestionari, i aquí baix tindríem dades concretes dels elements, val? Ja siguin preguntes aleatòries com preguntes concretes. Val? Bé, no és objectiu del webinari aquest descriure tots els valors que hi ha aquí. Val? Per aquells que tingueu interès, el que tenim preparada és una pàgina a la nostra documentació, a la wiki d'ajuda, on expliquem d'on surt, o sigui, fem una petita descripció del que representa cadascun d'aquests valors. Val? Això ho heu vist aquí, aquesta pàgina, val? Que això, anant a la pàgina d'ajuda de qüestionaris, hi ha un apartat aquí de... us deixen un enllaç aquí a la presentació i podem deixar un enllaç també a la pàgina on tinguem l'enregistrament del webinari. Val? Estadístiques i informes. I aquí el que seria aquesta pàgina d'aquí. Aquí el que faríem és, bueno, fem una explicació exhaustiva, punt per punt, del que signifiquen aquests valors. Val? Tant des del punt de vista global del qüestionari, val, com concret de cadascuna de les preguntes. Llavors, el que veurem nosaltres és... us comentava, tenim la part de dalt on tenim uns càlculs globals sobre tot el qüestionari, val? No? Les mitjanes de tots els intents, de tots, aquí tindríem dels darrers intents de cada estudiant, o sigui, aquí ens permet una miqueta veure el grup classe, no? Com en general, no? Com van a nivell de domini del coneixement del que treballem al qüestionari, no?
Vale. Bueno, primers intents, tots els intents, els darrers intents, val? Podríem veure una miqueta la diferència entre els primers intents, no? Els estudiants que han fet molts intents, quan entren, els primers, fixeu-vos que el resultat és inferior, el dels últims intents, no? Com que han tingut temps de practicar i de reforçar tot allò que fallaven, doncs ja ha pujat una miqueta més. Bueno, insisteixo que en aquesta pàgina ho tenim tot explicat. Llavors, en la segona part, que tenim el desglossat de totes les preguntes que s'han utilitzat al qüestionari, tenim altra informació. Per cadascuna de les preguntes, tenim cadascuna, o sigui, tenim, a veure, aquest exemple no em serveix, hauria d'entrar aquí un moment, que després us comento, eh? Però aquí, bueno, aquí tenim cadascuna de les preguntes i després fins i tot podríem veure estadístiques concretes de la pregunta, val? Que després ho mirem. Aquí veiem tota aquesta informació de cadascuna de les preguntes i nosaltres el que farem és basar-nos en dos d'aquests valors. Ens centrarem en l'índex de facilitat, val? Aquesta columna d'aquí, i en l'eficiència discriminativa, en aquest altre valor d'aquí. És a dir, a mode de curiositat, per conèixer com funciona el grup classe, podem veure les estadístiques globals del qüestionari, però a nivell de preguntes concretes i amb l'objectiu de detectar aquelles que poden ser problemàtiques, que hi ha alguna cosa que no encaixa, ens basaríem en l'índex de facilitat i en l'eficiència discriminativa. Vale, he intentat descriure què ens mostren cadascuna de les dues. Val? Llavors, aquest índex de facilitat bàsicament és el percentatge d'estudiants que han contestat bé aquella pregunta, eh? Però hauríem de tenir en compte que valors inferiors al 30% bé, ens indicaria que o bé la pregunta és massa, massa, massa difícil o hi ha alguna cosa malament, ja sigui perquè la pregunta, o sigui, coses malament de les preguntes poden ser perquè la pregunta està mal redactada, o sigui, la semàntica de l'enunciat no s'ha entès massa bé, que per tant dificulta entendre què és el que s'està preguntant, o simplement perquè hi ha un error de configuració, no? A l'hora de configurar la pregunta han indicat malament quina és la resposta correcta, en lloc de la A, o si són de múltiple o on podem triar diferents respostes, doncs bé, en la configuració, no? Que han triat malament, on donem el 100% de la resposta correcta o en quines opcions. Ara anem a l'altre extrem. Si per contra aquest índex de facilitat és massa alt, o sigui, està més del 90-95%, posem aquí, home, pot ser que la pregunta sigui massa fàcil i no ens permeti discriminar entre els estudiants bons i els dolents, no? Tot i així, evidentment, hi pot haver preguntes que tenir una puntuació de més del 95% doncs sigui totalment correcta. Amb aquells, no sé, penso en aquells casos doncs, de preguntes que van sobre conceptes que tots els alumnes han de dominar, sí o sí, no? Que són bàsics. En aquests casos és justificable doncs, que hi hagi un 95% o un 100%, però en tots els altres casos, en el que no siguin preguntes d'aquest perfil, caldria també revisar-les. Val? Llavors, ara anem a l'altre valor, aquest de l'eficiència discriminativa, que ens indica en quina mesura els estudiants, o sigui, aquí ens fa una correlació, i ens indica en quina mesura els estudiants bons, o sigui, els que han obtingut una bona qualificació en l'intent, en respondre tot el qüestionari, han contestat bé aquesta pregunta. Val? O sigui, les entranyes, el que el model busca és el 30% dels estudiants que han contestat bé i mira quin percentatge d'aquest 30% d'estudiants contesten bé aquesta pregunta. Llavors, el percentatge que veiem aquí respondria a això. Llavors, si tenim un percentatge baix o fins i tot negatiu, doncs és una altra pregunta que també hauríem de revisar.
D'acord? Llavors, per aquestes preguntes que tenen aquest índex d'eficiència discriminativa a baix, el model ens marca en fons vermell, per fer-nos la feina més fàcil, ens marca en vermell el fons de les preguntes que tenen aquest índex de aquest índex d'eficiència discriminativa a baix. Insisteixo que la idea el que ens indica és que molts estudiants que han obtingut una qualificació global alta, vale, han obtingut una mala puntuació en aquesta pregunta. I viceversa. D'acord? Estudiants que han obtingut una qualificació molt baixa en el global del qüestionari, resulta que contesten bé aquesta pregunta. Llavors, el patró no es manté, llavors ens l'indica com a possible candidat a ser revisada. No? És important revisar-la. Torno simplement a comentar-vos, sobretot en la pantalla aquesta on veiem tots els resultats de preguntes, perquè en la captura de, o sigui, en la diapositiva que us mostrava, anant aquí les estadístiques, en la diapositiva us mostrava preguntes concretes. En el cas de que fem servir preguntes aleatòries, com és el cas d'aquest qüestionari, els resultats que tenim aquí són sobre conjunts de preguntes, d'acord? Llavors, aquí el que tenim és, pregunta 1, 2, 3, llavors tenim la informació de que la pregunta 1 és una pregunta que s'ha agafat aleatòriament d'aquesta categoria, o les subcategories que ho pugui contenir, o sigui, d'una carpeta de preguntes, que hi ha 31 intents i ens dona, clar, les dades aquestes són tot mitjanes dels intents de les preguntes que han format part d'aquesta primera pregunta. És una mica enrevessat. Bé, el que sí que tenim opció, o sigui, aquí, per exemple, les tres primeres preguntes, veiem que s'han agafat, o sigui, les tres primeres preguntes que ha contestat l'estudiant s'han agafat d'una carpeta que conté moltes preguntes i les ha agafat aleatòriament i cada estudiant i cada intent que ha fet ha sigut una pregunta diferent. Aquestes tres primeres preguntes s'han agafat d'una carpeta de preguntes d'una categoria que es diu ecosistema Android. Aquestes tres. Llavors, aquí tenim, en aquesta fila d'aquí, tenim el rang dels valors estadístics de totes les preguntes que s'han utilitzat d'aquesta categoria. Per exemple, doncs, ara parlàvem de l'índex de facilitat i de l'eficiència discriminativa. Doncs l'índex de facilitat va entre el 75 i el 96. I l'eficiència discriminativa va des del 29 fins al 100%. Llavors, clicant aquest enllaç de veure detalls, el que veiem és de les tres preguntes, la 1, la 2 i 3 veiem a la pantalla anterior, que s'han utilitzat, de les tres preguntes que tenia l'estudiant on s'utilitzaven preguntes d'aquesta categoria, val? Tenim aquí el desglossat de les preguntes en concret i aquí veiem de cada pregunta quants intents s'han fet. I llavors sí que tenim el detall, val, de les dades, de l'índex de facilitat de la pregunta en concret, d'aquesta pregunta en concret. Aquí és on hauríem de venir a revisar una eventual pregunta problemàtica, no? D'aquestes que no encaixa. Clicant a sobre del nom de la pregunta, podem veure fins i tot quines respostes en concret de les opcions, aquesta en aquest cas és una resposta d'opció múltiple, quantes respostes s'han donat a cadascuna de les opcions. Tindríem una resposta correcta amb 13, però bé, s'han contestat 200 resposta i una errònia en aquest cas. Això per cadascuna de les preguntes. Fixeu-vos que el nivell de detall arriba bastant, o sigui, bastant al detall, perdoneu la redundància. Bé, ara
tornant amb el... Això ho tinc aquí. Amb el que us comentava dels noms de preguntes que el model ens marca en vermell per facilitar-nos aquesta detecció, si no m'equivoco, aquí l'exemple en teníem alguna. Perdoneu. Espera. Vaig des del principi. Estic aquí al qüestionari, me'n vaig a estadístiques. Ostres, jo sento molt de silenci. Bueno, veig que encara esteu tots aquí connectats, que encara no heu marxat. Vale, a veure, fins i tot aquí en el sistema d'aleatòries doncs ens mostra aquí la queixeta que està en vermell. Llavors, clar, per veure la pregunta en concret, la que ens mostra aquest valor d'eficiència discriminativa distorsionat, hem d'anar a veure les preguntes en concret. Si baixéssim, aquí són totes les preguntes que s'han utilitzat. Aquí veiem aquesta pregunta d'aquí, que ens mostra un valor negatiu, fins i tot. Val? Llavors, clar, aquí hauríem de veure... Bé, clar, a nivell de respostes correctes, clar, aquesta és poc significativa perquè té poques respostes, també. Però bé, en qualsevol cas, seria susceptible de revisió. O sigui, aquí el que ens indica això és que, val, els estudiants que tenen bona nota en el global de l'intent, doncs aquí l'han fallat. No sé si n'hi havia alguna més... Aquí, per exemple, n'hi ha una altra. Clar, fixeu-vos que quan només són dos intents... A veure si n'hi ha alguna més. Bueno, aquí són sis intents. Bueno. Però en qualsevol cas... potser està tot correcte. Però, bueno, són preguntes susceptibles d'anar a veure què ha passat. Eh? Si insistim en la idea aquesta de que, bueno, es pot tractar d'un error de configuració o es pot tractar d'un error de... O sigui, de que l'enunciat doncs, no és prou clar, vale? O fins i tot de que el que preguntem en aquella pregunta doncs, no s'ha treballat prou a l'assignatura. I, bueno, en qualsevol cas, doncs, els estudiants no tenen aquest coneixement prou assentat, no? Vale. En resum, que ja m'estic consumint l'hora, encara tinc uns minutets. Bueno, m'agradaria que preguntéssiu alguna cosa. Faig el resum, que és la mateixa diapositiva que teníem al principi, val? A grosso modo, aquest tipus d'activitat, als estudiants els és molt útil per fer autodiagnòstic del seu nivell d'aprenentatge, per assentar coneixements o simplement per entrenar, val? per l'examen. Per als docents, per què ens és útil? Doncs per fer el seguiment de l'estat i l'evolució de l'aprenentatge dels estudiants. Ho veiem en aquella pantalla on veiem els diferents intents, on veiem el temps que havia dedicat l'estudiant, l'evolució que tenia en la qualificació, doncs cada cop era més positiva. Detectar mancances en determinats coneixements per part dels estudiants, vale? I llavors doncs, dur a terme les accions que considerem, ja sigui dedicar uns minutets a l'aula per repassar algun concepte en concret, o fer-ho a l'aula virtual doncs, proporcionant material de reforç o revisant el material que tenim publicat relacionat amb el contingut d'aquella pregunta, no? O això últim que comentàvem ara, d'identificar possibles errors de formulació en la configuració de les preguntes, o de configuració en les preguntes. Vale. Doncs molt bé. Jo us volia... Bé, que no m'he entretingut massa. Per aquells que vulgueu conèixer més sobre aquest apartat d'estadístiques del qüestionari, vale, aquí tindríem el detall de tota la informació que veiem, d'acord? Aquí al final de tot també us he posat... Bueno, aquí us explico també el tema de la visualització del que són preguntes concretes o el que us explicava ara de com es veu la pantalla aquesta de les estadístiques per cadascuna de les preguntes quan tenim preguntes aleatòries, va?
I aquí al final de tot us he deixat els enllaços sobre bueno, les referències que hem utilitzat per fer aquesta pàgina, que bueno, bàsicament són la pàgina oficial de Moodle, vale? que parla sobre l'informe d'estadístiques i un parell de documents d'altres universitats que també expliquen el mateix. No sé si hi ha alguna pregunta, algun dubte. Sí, de moment sí, el xat si hem, està si hem explicat, si hem explicat allò que esperàveu escoltar o potser us esperàveu més que fos una sessió més instrumental d'explicar els clics per configurar. Algú té alguna pregunta o ha quedat tot superclar? De moment el xat només et diuen que està tot molt clar, que ho has explicat molt bé. I que ara potser queda practicar, no? Entrar a veure els intents que tenim a les assignatures i tal. Sí, correcte. O sigui, això per donar un cop d'ull en qualsevol qüestionari que tingueu configurat, ja sigui... clar, aquí ens hem centrat molt en l'activitat, no?, que serveix perquè l'estudiant doncs, practiqui, assenti coneixements, millori, no?, faci una miqueta d'evolució, però l'apartat aquest d'estadístiques està disponible a qualsevol qüestionari, ja sigui perquè l'haguem fet servir per un examen, quan estàvem confinats o quan no, o si hem fet servir el qüestionari per fer l'examen a l'aula. I en aquests qüestionaris que heu fet servir o que hagueu pogut fer servir com a examen, si accediu a veure el tema aquest que dèiem de preguntes, també podeu detectar alguna pregunta que s'ha fallat més del compte o que l'han fallat estudiants bons, no? que tenien bons resultats en el global de l'examen, però en canvi aquesta pregunta l'han fallat. I bueno, donar un cop d'ull a la pregunta si és que està ben formulada, si s'entén, si està ben configurada de cara al proper examen, no? El proper examen d'enguany, si feu la consulta a l'examen de l'any passat, doncs de cara a corregir aquest o millorar aquest possible enunciat o corregir aquest possible error, no? Sí, sí. Mira, ara sí que tenim una pregunta del Jordi Pujol al xat. No sé si la pots veure tu, Andreu, no sé si el tens obert al xat o vols que te la digui. El Jordi el coneixem. Sí, t'has conegut. Si mai he fet un qüestionari d'autovaloració massa nostra, però no hauria de començar. Ho he explicat molt d'informació. Què és el que hauria d'esperar en el meu primer intent? Home, o sigui, el Jordi, en un qüestionari d'autovaloració, què hauries d'esperar del teu primer intent com a estudiant? O des del punt de vista de docent? O sigui, des del punt de vista d'estudiant, fer un primer intent amb una activitat d'autoavaluació, des del punt de vista de l'estudiant, home, quan acabes de contestar-lo, t'hauria de servir, pel que comentàvem, no?, per veure els meus punts forts, els meus punts febles, i saber concretament on em cal dedicar esforços, no?, per aprendre allò que he fallat, no?, per assentar aquells coneixements. Quan el contestes la primera vegada, o sigui, el que has de tenir és ganes d'aprendre allò que has fallat i tornar-lo a contestar per veure si has millorat, no? Seria com aquest exemple que vèiem, que aquest primer estudiant que ens ha sortit, doncs, bueno, l'havia contestat 10 vegades amb un interval de 5 o 6 dies diferents. I la nota sempre anava millorant. Des del punt de vista del docent, home, ens dona informació, ens dona... Molt bé, Jordi, ara ho he vist. Bé, ja de pas. Des del punt de vista del docent, ens dona molta informació de l'estat, o sigui, del nivell dels coneixements que tenen els estudiants en un moment determinat, vale, sobre un tema o sobre el global de l'assignatura, si en el qüestionari ho tractem tot, ens dona la foto aquesta i ens permet justament detectar aquells coneixements que no estan prou ben assentats, val? I ens dona l'oportunitat de fer alguna acció al respecte. La propera classe que tenim, doncs, ei, mira, hem vist que en l'activitat doncs, tots heu, o molts heu fallat
en aquestes preguntes que treballen aquest concepte. Ostres, això ho vam explicar el tema tal i no va quedar prou clar. Doncs, bueno, insistir una miqueta, no? Reforçar-ho. O posar, proporcionar materials complementaris, no? De consulta, al campus virtual, o fins i tot doncs, revisar si vam deixar algun contingut relacionat, doncs revisar que estigui prou clar i que no doni pas a que s'entengui malament o etcètera. No sé si responc, Jordi, a la teva pregunta. He de marxar. Meritxell, molt bé. Doncs gràcies per haver vingut, per haver assistit. Jo crec que sí que l'ha respost. Molt bé, Òscar. Perfecte. Jo tinc una pregunta, també. Són les 11. Hem d'anar complert amb els minuts reservats. Bé, sí. Us dono les gràcies a tots els que heu assistit, als meus companys del servei, a la Tània, que també volia dir alguna cosa, que teniu l'enquesta, sí? Volies dir això? Digues. Sí, això. I volia fer-te una pregunta. És que ara, mentre estaves parlant, no, de les opcions de la vista de l'estudiant i de la vista del docent, m'ha vingut al cap una possible aplicació de tot això, no? Que potser també podríem plantejar aquest qüestionari com una petita prova de prèvia a la impartició de l'assignatura, no? Una preavaluació del que saben els estudiants i després tornar a passar el mateix qüestionari al final, no? I limitant aquest qüestionari a dos intents, per exemple, doncs veure com canvia o com aprenen els dos estudiants des del que tenim o des del que saben al principi prèvia a la impartició de l'assignatura i del que han après al llarg d'aquesta, no? No sé, potser també podria tindre... Sí, home, la pera seria poder decidir la retribució que li dones al professor en funció d'aquests resultats, no? O sigui, els estudiants han après molt des del principi de l'assignatura fins al final, doncs rebràs un 100% de... No, bromes a banda. Sí, evidentment, aquest tipus d'activitat i el perfil d'aquesta activitat és molt susceptible de ser utilitzat com a eina de diagnòstic inicial, o sigui, de conèixer el punt inicial en el que es troben els nostres estudiants abans de començar l'assignatura i en el punt que es troben al final, no? També dependrà una miqueta del perfil d'assignatura. O sigui, si és una assignatura que treballa continguts molt específics, o sigui, penso en l'àmbit tecnològic, en l'àmbit de la medicina, o sigui, també dependrà una miqueta de la tipologia, no? Perquè si són assignatures molt específiques que no tenen per què haver-se treballat en cap altra assignatura o en cap altre nivell educatiu anterior, doncs clar, a l'inici tindríem resultats extremadament baixos i al final, si tot va bé i l'assignatura està dissenyat com cal i tot ha transcorregut com cal, doncs al final els resultats haurien de ser bons. Però vaja, sí, és un ús completament, completament útil. Sí. Genial. Molt bé, doncs sí, era recordar-vos que teniu les enquestes a l'aula de webinari STAC. I no sé si queda alguna pregunteta més pel xat, Andreu, tu mateix. Moltes gràcies a tothom.